Actualment està en marxa un projecte de renovació integral de la carretera de Cangas. En ell, però, s'hi veuen errors que no reduirien el perill de la carretera. Un d'ells és la proposta de construir dues raquetes a la cruïlla de la Masia de Can Miret. Tot i així, des dels propietaris afectats fins a l'Ajuntament, es considera molt més eficaç construir-hi una quarta rotonda. El que guanya és amb seguretat per als usuaris de la carretera i pels veïns, perquè l'inconvenient d'una rotonda, o sigui, l'inconvenient del projecte que presenten és que al fer dos trèvols amb una línia contínua han de, el que vulgui cruzar d'un cantó a l'altre, o ha d'anar un quilòmetre amunt per donar la volta a la rotonda i tornar cap al Parc de Déu, o si ve de l'altre costat ha d'anar 800 metres avall, anar fins al Garden, girar i tornar cap aquí i girar cap a Can Miret. Això li donarà molta visibilitat i si això es reforça amb una rotonda desplaçada cap al cantó de la carretera, dos encara tindrà més visibilitat. I això és un factor molt important per un projecte que es fa d'una millora de la carretera per evitar accidents. Aquesta proposta ja ha rebut el suport d'una trentena delegacions de particulars. A més, també s'ha demanat la creació d'una comissió mixta de seguiment del projecte on hi participin els ajuntaments de Cardedeu i Cànoves, els propietaris afectats, la Diputació i l'empresa adjudicatària del projecte. Sembla, doncs, que caldrà esperar la resposta de la Diputació de Barcelona a la Quarta Rotonda, un projecte en el qual s'hi invertiran fins a 4 milions d'euros i que s'iniciarà a finals del 2011 durant 2 anys.